quilo. A 35 el quilo. Thank you.
Com ho dic jo? Sí. Bueno, benvinguts a la 21a trobada de recreació medieval. Bueno, com vam començar això, van dir que duraríem 2 anys, ja portem 21. Vull dir que molt agraït a tothom per haver vingut i esperar arribar fins a com mínim al 25. Com mínim. I ara que parli el regidor de Cultura, que és el... Bueno, moltes gràcies també als grups de recreació que aquest any han tornat a créixer. Havíem estat estabilitzats sobre un 60-70, ara ja passem de 150, ja no sé. I bueno, moltes gràcies. N'hi ha que estan encara muntant les tendes, però ara se'ns ha pillat. Moltes gràcies. Molt bé. Passa paraula. Molt bé, doncs jo em reitero amb els agraïments que ha fet el Josep Maria i donar la benvinguda als grups pel fet de que durant aquests 21 anys haguem sigut capaços com a poble doncs de tirar endavant aquesta trobada de grups de recreació medieval, que de fet l'altre dia miràvem per les xarxes socials, que ara ja sí que les xarxes socials són de fet un dels catalitzadors importants perquè tot això es conegui, i ens donaven compte de que de fet, gent que havia vingut als principis, als inicis, ens deia que eren pràcticament la més veterana de les trobades de grups de recreació medieval. I és cert, és cert. 21 anys semblen poca cosa, dit així, però com bé sabeu, aquí hi ha moltes esquenes, nois? Moltes. Que els porten carregats. Bé, per altra banda, sí que és cert que l'any passat fèiem 20 anys, era una efemèride important, ens vam trobar doncs, que hi va haver un petit altercat, un gran altercat, i el que sí que voldríem en aquest sentit, i voldria fer jo com a alcalde, que no ho vam fer l'any passat, és doncs en record d'algunes de les persones, sobretot a Josep Maria Vives, l'exalcalde, que amb ell va ser el que ens va donar un suport incondicional el 2003 per començar com a amics del Castell aquesta trobada, i també al Josep Pollina, que com a president del Vedat de Caça també econòmicament en aquells moments que la cosa anava més bollant ens va ajudar molt. Per tant, també no em voldria deixar de recordar, entre molta d'altra gent que ja no està entre nosaltres, però sí el Josep i el Josep Maria, que van ser en el seu moment dos grans impulsors també i col·laboradors en aquesta trobada. Per tant, bé, no ens queda gran cosa més per dir, sinó que disfruteu, gaudiu, aprofiteu, que tot el que comença s'acaba, i en tot cas també faré referència al que va fer el sermó que va fer l'Armand Puig, mossèn Armand de la Sant Roc, que va dir: padrins i pares, recordeu els fills i els nets que Ciutadilla sou vosaltres, que el que es fa a Ciutadilla ho feu vosaltres, i que si no ho feu vosaltres no ho farà ningú més per vosaltres. Per tant, gràcies i a disfrutar de la trobada. Estireu, vinga, estirem. Un tall. No vindrà ni amb... Ah. Ja ho veig, però. Doncs apa, inaugurada queda. Gràcies. Thank you.
Cool. Salut. En vikingo és cool. Ah, en vikingo. Xala bé, no? Ja està, da igual. Havien dos, bona que tenia massa agujeros que l'altra. Aquí una. Abre. Sí, sí, abre. La idea és que no se vea, no? No, pues ja. Da igual, ara te digo cómo. Le metemos unos pinchos. Aquí. La tracció és aquí. Aquella sí. La primera d'allà baix sí. Si vist amb les aquestes hores i no està menjant. No, no, peix no és. Sau. És el que tenim aquí, que fer servir molt. Això s'ha de fer amb fustes d'aquelles que tinc jo allà, que són velles, que estan cremades. Venga, al carrer. Sí, el Martí Pobre demana també anar a sopar i l'altre s'ha dormit. Vull dir que estàs sumat ja. Per tant, hi haurà un esquema. Ara, un tonto davant de la porta... ¿Qué te pasa? Sí, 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 sí. És a l'interior. És a dir, has de menjar que tant, perquè estarem a dintre. Se lo come. No, a ver, en algún cuadro está. No. ¿Qué
aquí dintre, que hi ha aquí dintre la bossa. Una taronja, mira. No està manipulada la taronja? Vale. Vale. Talla, talla aquí, amb cuidado, no et facis mal. Perd la meitat. Vale, desrogant. Gira no et taquis. No, no, tu aguanta la carta aquí. Treu el cap de pet. Deixes la taronja, molt bé. Vols obrir? No m'ha de lluitar cap per res. Només que deixes la brossa, la deixes per mi. Si obres una miqueta així, molt bé. A la mult, una miqueta. Què hi ha aquí dintre? Oh! I tot màgia, tu aquí. Mira, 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 què hi ha aquí dintre, què hi ha aquí dintre? Una taca. Si la màgia no falla, aquí tenim l'as de piques. Però, bueno, va, us avanceu. I si la màgia no falla, mira, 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 que aguanto, perquè coincideix a la perfecció. Amb la carta que tu has tallat, en veritat o no? Mira, arribava la carta, perquè la podeu ensenyar per aquí, no marxeu, que us donaré un premi molt especial, i és com no, la foto de la Marc Rega. Ui, farà quan em veus el premi, moltes gràcies. Gràcies. Bona, que bona, no? Bueno, hi ha alguna parella que estigui casats aquí o què? Tu estàs casat? Una altra dona. Ah, està, està, està. Busco una parella que estiguin casats, que em vulguin ajudar. Gràcies. Hi ha alguna parella que em vulguin ajudar-me o no? A mi no li veu. El que li dius? A mi no és? Dos puntos a mi, no t'ha de posar a la trabada aquí, eh? Vale, dona-me els dos puntos a mi. Ens hem de donar una mica pressa abans que plogui. Vale, va, agafa els dos puntos i busca el centre. Sí. Vale, quan el tinguis ja pots usar les puntes, el centre no el perdis, el centre no el perdis. A veure, i em passes la corda pel cap. Obre. I ara em passo dos al cap. Ara tensem foc i vegeu la part de cap a una cosa. És important que em deixo la mitja de la cintura. No, no, ja està, no, ja està. Ja està. Bueno, tenseu la corda, Me voleu obrir? No hi és. Voleu obrir? Aquí al mig també. No pot ser. Això m'està pujant molt, no? No el xerre, eh? Ara no sé, poc.
ells també. Aquest cop la 21a edició de la trobada de grups de recreació medieval. Un any més i hem tornat a posar llum. Un any més, encara que sigui per poca estona, ens ha acompanyat la pluja. Bé, benvinguts tots i totes al castell de Ciutadilla. Tot seguit, farem la tradicional tirada d'antorxes al mig del pati i a continuació el Jaume Escudé us ofereix... Fins passiat? Per això era el fred, la beguda dels druides. Ja és de 18 anys, eh? Cal rosa l'ànima, la voluntat.
Aquesta paret d'aquí, veus, el frixó, representa que li doni una mica de llum. Doncs aquí li hauria de posar una miqueta de llum. Ara fa més treballar. Sí, ja passa. Bueno, però això no ho faig fins després. Clar, quan ho vas podeu moure, podeu parlar, que és vídeo. Ah, vale! Sembla que em vau dir els equipos, però bé, és un vídeo. Hem agafat, que pensava que som on. Espera. Vale, ja, però...
A ver, ahora me fote el mentir, me fote el... De poco serves que me fote una foto, no sé, no sé, ni os miro. Podeu parlar per mi perquè això és vídeo, eh? És un vídeo? Ah, sí, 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 sí. Això s'ha vist abans. Això es diu abans, home. ¿Y la descripción del plato? No, eso no hay que poner. Sí, tenemos que hacer una descripción del plato. De cómo lo hemos cocinado. ¿Tú la dices, no? Sí, como todas las recetas yo una descripción, no sé. Ah, Dolly! Sí, tinc una garrafa aquí. Bueno, m'han dit, jo no l'he vist, eh? A veure, està allà darrere. Anem a robar alguna cosa. Això no, això és per menjar. Vam menjar una miqueta.
Thank you.
Mónica, mamá. ¿A dónde está? Aquí la sala. Pero ahora saliendo ya, que se acaba. Ya sabes. Tinc la boca blava. És igual. Bueno, és igual. Fiu. Escolta. Yeah.